Avui ens hem traslladat fins Banyeres per a entrevistar a Enrique Alborch. És titulat superior de música en l'especialitat de trompeta. Va iniciar els seus estudis musicals a la Unió Musical Benicadell de la mà de son tio Vicent Arrasó i ha estudiat als conservatoris de Carcaixent, València i Múrcia. Actualment, i des de 2021, és funcionari de carrera del cos de professors de música d'ensenyament secundari. A més, és diplomat en direcció de banda per l'Emusbai, amb el mestre José Rafael Pascual Vilaplana. Actualment és director titular de la Societat Musical Banyeres de Mariola, amb la que va guanyar el certamen de música festera d'Altea la Vella en 2023 i director fundador de la València Brass Band. Com a compositor, està en possessió d'un ampli catàleg de peces de música festera. Algunes d'elles han sigut encàrrecs de poblacions festeres importants i altres han sigut premiades a diferents concursos de composició. Així vos deixem amb les seues paraules. Bona vesprada, Enrique. Ja va, ja so. Sí, val, comencem? Vale, va. Vinga. Bona vesprada. Bona vesprada. Comencem amb unes preguntes amb resposta curta patrocinades per Glissando. La primera pregunta és, coneixes Glissando? Sí, conec l'aplicació d'Oïdes a la banda del meu poble, que no puc anar massa, la van estar utilitzant un temps i sí, la conec. Genial. Es podries dir alguna cosa que sàpigues un poquet de Glissando? Sí, és una ferramenta que crec que va molt bé a les bandes per a organitzar-se i tot el que siga facilitar la feina a les juntes i als caps de banda o delegats, conforme digueu en cada poble, doncs benvinguda. Genial. Ara defineix amb una paraula la música festera. La música festera per a mi és una necessitat. Eres més de marxa mora o marxa cristiana? Cristiana. Si algú agrada compondre una peça per a tu, qui voldries que fora? Difícil pregunta, però possiblement dels compositors actuals, contemporanis que viuen en nosaltres, possiblement escolliria Mollor, a Rafa Mollor. I per últim, digues un pas doble, una marxa mora i una marxa cristiana que més t'agrada. Aquesta pregunta l'esperava un poc. Aneu a permetir-me un poc que trie en cada gènere, m'agradaria dir-ne una de concert i una de carrer. Perfecte. Possiblement, en marxa mora, triaria dos peces de Blanquer per al concert tarder d'abril, però si jo tinguera que anar davant d'una esquadra, triaria Indalferes. En marxes cristianes, jo crec n'hi ha moltíssimes i és injust perquè es deixem a molta gent fora, no? O gent que... autors increïbles que no es poden dir a tots. Però possiblement en marxa cristiana, en concert, Catarsis. És una peça que jo he portat a certamen com a lliure elecció i és una peça trencadora que té més de 40 anys, la marxa, és del 82, crec, o per ahir, i en concert Catarsis. Al carrer, el Barranc del Cinc. I pas dobles, el mateix, en concert, un pas doble que és de concert però és dedicat a la nostra festa. Escolliria dos pas dobles de Canet, Novecento per a concert i, per exemple, per al carrer un pas doble que és molt significatiu per a mi, Benicadell. Genial. Passem ara a les preguntes amb resposta més llarga, pots esplaiar-te si vols. La primera és com naix Enrique com a músic? Bé, com a músic, com molts xiquets de poble. La banda del poble, al meu poble, que és Castelló de Rugat, està molt arraigada, i al final una cosa porta a l'altra, un amic meu es va apuntar i jo darrere d'ell a Solfo. A ma casa no n'hi ha, mon pare no era músic, les meves germanes tampoc, però sí que tenia cosins i tios músics i res per ahir. Però bàsicament perquè un dels millors amics meus es va apuntar i jo darrere d'ell. Genial. Ens pots parlar ara dels teus referents dins de la música festera? A veure, referents, dins la música festera hi ha molts, podíem parlar d'alguns antics i de més, però realment jo crec que els primers referents que vaig tindre és quan anava a tocar a moros i cristians, de 14-15 anys, en moltes bandes, a molts pobles, Muro, Cocentaina. Possiblement els primers referents siguin ja directament autors com Paco Esteve, com el mestre Ferrero, el mestre Vilaplana, però el manquet de Cocentaina en referisc a José Pérez Vilaplana, i possiblement algunes peces concretes, com per exemple algunes peces d'Ignacio Sánchez, com Caballeros de Navarra o aquestes coses. Això són els referents primers que jo vaig tindre. I després hi ha les generacions posteriors, el José Rafael, Pascual Vilaplana,
Egea, Ramon, Mullor, tota la generació aquesta, per supost, són els nostres referents. Genial. Ara voldríem saber quin lloc ocupa la música festera en la teua vida. Bueno, és continu. Sempre que puc busco un huequet per a seguir escrivint música festera. Jo sóc sobretot docent de música, després director i en el temps que queda pues, compose. I sempre que puc tinc algo entre mans, alguna composició i sempre estàs ahí composant, escoltant música, escoltant també la música nova que es fa, d'autors més joves que nosaltres, ja veuré què s'està coent per ahí. I sí, bueno, sempre està per escoltant-ne, estudiant-ne, perquè dirigisc. Tinc la sort de dirigir, sempre dirigir bandes de pobles importants en el món de la festa, i així a Banyeres el mateix, sempre estem en algo de música festera entre mans, així que és contínua, la música festera està present contínuament. Ara, com a director de banda, quin consell donaries a qualsevol músic que vol iniciar-se amb un instrument? Bueno, que s'apassione per el que vol fer, que estudie, que trie un instrument que li agrade i després que no pare de formar-se, perquè serà de la manera que de veres gaudirà de tocar i de ser membre d'una banda. I després, algo que notem molts directors últimament és que ens fluixeja molt la gent en el llenguatge musical. I els recomano a tot el món que estudi un muntó de solfeig, perquè d'aquesta forma tindran el poder d'emanar tu de la partitura que estàs interpretant i no tocar el que escoltes el que fa el del costat. Aleshores, consell que estudien, que s'apassionen i que treballen el llenguatge musical. Molt bé. Consideres que la música festera es viu de forma diferent des de la composició que des de la direcció d'una banda? Sí, per supost. El que passa és que la majoria d'autors, la majoria som també directors i la majoria ho vegem des de dos prismes. Però sí que es dona el cas d'alguns autors o gent més joveneta o menys experimentada o que no és d'esta zona, que de sobte composa una peça i es nota que aquesta persona, si no ha dirigit o no ha tocat o no ha estat en el món fester, a vegades el dones compte de que no és funcional o de que d'alguna manera no ha tingut en compte quina finalitat té aquesta peça o com serà el procés de muntar-la per a després interpretar-se al carrer. Aleshores crec que sí que és distint, però al final són dos vessants que estan comunicades. Vull dir, jo com a compositor pense molt en aquesta peça quina finalitat va tindre, més o menys si va ser costosa de muntar o no, depèn de per què va ser, i com a director, quan arriba una peça, també intentes, jo per lo menos el que intento és dignificar sempre allò que m'aplega al faristol, a l'atril, per a que, encara que no m'agrade la peça, jo ho he de vendre als meus músics per aquesta peça fer-la sonar el millor possible. Aleshores, no sé si he contestat la pregunta, però... Sí, clarament. Molt bé. De totes les peces que ja has compost, de quina et sents més orgullós? A veure, jo no sóc un compositor molt prolífic. Jo, si vegeu la meva producció, igual em composo una peça, dos, cada any. No sóc d'un poble fester, d'Albaida, de Muro, de Cocentaina, d'Ontinyent, d'Alcoi. Aleshores, el fet que jo estiga un poquet infiltrat en aquest món, jo personalment ho veig com a algo estrany i de lo que jo estic molt orgullós, perquè no sóc de ningú poble d'estos. Vull dir, això presta a que tu tingues menys possibilitats d'escriure música o menys encàrrecs o menys excuses per a escriure. I tot el rotllo este ve perquè, com no tinc moltes peces, cada peça que jo he composat per a mi és molt especial. Està molt de temps en mi, cada peça. No és que vaig fent-ne molt ràpides i molt això per entregar-les i tal. Aleshores, per a mi totes són molt especials. Però si n'he d'anomenar alguna, crec que és just, i l'estic molt d'ahí dins, les dues peces dedicades als meus fills. Guillem és una peça de 2008, una marxa mora, complexa, de concert, que va ser finalista en l'Olleria en 2008, i després Júlia és una marxa cristiana, que va ser segon premi en Crevillent, en un concurs que van fer per el 50 aniversari de les festes. Després Júlia va ser també premi Euterpe de la Federació,
i són dos marxes que m'estimen molt. Pot ser, per nomenar una tercera, ja diferent, el primer encàrrec que jo tinc en la meva vida de compositor, la primera que vaig tenir que composar en una data d'entrega, que em va agobiar molt, recorde, va ser directament la marxa obligada del certamen de música festera d'Elda. Va ser Sibila de Fortià. I Sibila de Fortià possiblement va ser una de les peces que li vaig dedicar moltes hores, molt d'empenyo, perquè com era una marxa per a un certamen, doncs vols concert, dificultat, motivadora. És una marxa crec que molt elaborada i de la que estic molt, molt orgullós. Molt bé. Ara, volem saber quin paper consideres que tenen les bandes de música en les festes de moros i cristians i actualment a quins reptes s'enfronten? A veure, el paper és que sense bandes no n'hi hauria festes de moros i cristians, vull dir, és bàsic. Les festes de moros i cristians està per una banda els festers, per l'altra les bandes i per l'altra el públic, possiblement, són les tres pates. Segurament me'n deixaré alguna, però aquestes tres pates són fonamentals. Les bandes són peça fonamental de les festes. Reptes. Jo veig que un dels reptes grossos que tenim avui en dia és que les bandes com aquesta, que tenen una llavor social, una escola de música, una intergeneracionalitat dins de la banda i una llavor cultural, s'enfronten moltes vegades a bandes formades ex professo per a certes festes, bandes algunes que no estan federades, bandes de bolo, i que, clar, toquen molt bé, perquè són músics molt bons, qui traus per telèfon, i un dels reptes que tenim és competir competir en aquest tipus d'associacions musicals, que moltes no són associacions, i que moltes vegades ens és difícil competir, perquè nosaltres en les bandes tenim aquesta llavor de treure els educants, alguns educants a tocar, d'equilibrar el tema d'assajar per a les eixides, assajar per als concerts, i un dels reptes principals crec que és aquest, perquè jo veig que cada vegada hi ha més grupets musicals que no són societats musicals i que estan cada vegada fent més actes i més contractes de festes de moros i cristians. Crec que és un repte important. No sé quina solució té, si en té, i no sé si és un problema molt gran o jo sóc un poc catastròfic en això, però crec que és un tema a tindre en compte. Molt bé. Ara, com va ser el moment en què va resultar guanyador en el 19è certamen de música festera d'Altea la Vella? Bé, en els certàmens, quan et presentes al certamen, jo m'he presentat dos quants en diferents bandes, el més fàcil és que no guanyes. Vull dir, jo crec que una persona o una banda que va a molts certàmens sol perdre, entre cometes, la majoria de voltes, encara que anar a un certamen mai es perd, perquè tens que fer la pedagogia necessària per a saber que anar a un certamen és guanyar en qualitat, guanyar en treball i que la gent es quedi satisfeta de fer el millor paper possible. Però, clar, a tot el món venem l'eslògan de que l'important és participar, i és aixina, però guanyar és molt bonic. Aleshores ho vaig viure amb molta alegria, sobretot per oferir aquest triomf o disfrutar d'aquest triomf en els músics, perquè al final els músics posen molta feina, molta il·lusió, i guanyar és molt bonic, la veritat. Ho recorden molt de carinyo i ho porta ahí dins. Pots comentar-nos ara com és el procés de creació d'una peça des que reps l'encàrrec fins que s'estrena? Com dia antes, jo no tinc molts encàrrecs, però quan els tinc m'ho agarro molt seriosament i el que faig moltes vegades és autoencarregar-me, fer una peça per a tal persona que tinc la il·lusió de dedicar-li-la, o per a tal societat musical, perquè també quasi és un costum meu que banda per la que he passat, quasi que totes tenen un pas doble dedicat i és una autoexigència quasi. Però si tinc algun encàrrec d'algun càrrec fester, el que faig és parlar primer a la persona que m'ho encarrega, si és el propi càrrec o alguna persona que vol regalar-li-ho, preguntar-li què vol d'aquesta peça, si vol que siga funcional, si vol que siga més de carrer, també preguntar-li per quines marxes o pasdobles li agraden, no per copiar-ho, però per saber un poquet per on van els gustos musicals de la persona a la que vas a encarregar-li la música, encara que després a mi
les persones que m'han buscat, ningú m'ha dit, no m'han acotat res, sinó llibertat total per a la peça que es vull fer. I a partir d'ahir pues, intentes sentar-te al piano, buscar idees musicals, buscar algun tema que t'agradi, algun incís, i d'aquest incís o aquest primer tema que traus i que de repent pot vindre al cap anant en el cotxe o passejant o el que sigui. Antes anem en una llibreteta, ara anem en el mòbil, gravem una nota de veu i se la guardem ahir. A partir d'aquest incís, pues, buscar un poquet, investigar en quines escales vull gastar, quins acords m'ixen, després, en aquest tema, veure quins elements rítmics puc gastar, ampliant-los, reduint-los, i a partir d'ahir d'un xicotet tema solc jo traure tota la peça musical, perquè crec que és una de les formes de ser original, de a partir d'un tema tu desenvolupar-lo i a partir d'ahir pues, treballar la idea i anar, sobretot, no sé qui ho dia, o ho diuen molts, quan composes també fer-te la idea de que tot això que vas traient tens que estar disposat a borrar molt o a tirar molt de material i quedar-te en el que de veres estàs satisfet. Però bàsicament això, treure algunes idees musicals i en 2 o 3 temes aprofitar-los al màxim i exprimir-los al màxim per a després treure la peça i pues, també que la peça tinga connexió i que tinga sentit. Molt bé. Què ens pots comentar ara, com a director, en l'acte de l'entrada de bandes? Què els sembla a tu aquest acte? I de pas, ja que estem, si ens pots comentar sobre el que sent al dirigir la marxa Ximo a les festes d'Ontinyent. A veure, l'entrada de bandes és un acte molt bonic. El que passa és que moltes vegades els festers o això en alguns pobles entenen que com és un acte per a nosaltres, i així va una xicota de crítica també, en alguns pobles no volen pagar-lo o pensen que, bueno, doncs en paguem 20 però vingueu tota la banda, no? I aquestes coses jo crec que n'hi ha que mirar-ho també. Però crec que és l'acte on les bandes realment trien ells o triem nosaltres la peça que volen tocar, ningú mos ho imposa, ningú la tria per nosaltres, i és un moment en què les bandes s'esforcen moltíssim per tocar el millor possible. Crec que el nivell de les bandes en aquests actes ha pujat moltíssim. Jo recorde quan jo començava a tocar per ahir o en els primers anys de dirigir la banda de la Pobla del Duc, que no era un acte tan important i que les bandes toquen un passadoblet que tenien ahir a punt i poco més. I ara n'hi ha pique entre les bandes, n'hi ha un pique, n'hi ha pobles que donen premis importants, un a 5 banyeres, perquè crec que donen un premi de l'entrada de bandes de 600 euros, que per una entrada de bandes són molts diners, perquè són molts diners. I crec sincerament que és un dels moments on les bandes poden de veres tocar bé, perquè ara, fins i tot ara, en les processons, crec que estem arribant a un punt que les marxes de processó actuals i la forma de tocar són com quasi marxes festeres, i possiblement en l'entrada de bandes és el moment de tocar millor. Tire de menys que els propis músics, sí que veus gent, però m'agradaria veure que els músics en l'entrada de bandes, quan estan arrencant les bandes, estan un poc més en silenci, que acudiren a veure que toca l'altra banda. Sempre hi ha gent que ho fa, però no tota, no? I tire de menys aquest interès entre nosaltres mateix d'escoltar el que fan els companys. Un poc més, estaria guai. I després, perquè fa Ximo, a veure, dirigir Ximo és una passada, és un acte increïble. Jo, que em cridaren per a aquest acte, va ser com una alegria immensa, com una sorpresa, i recorde que les setmanes anteriors estava inquiet, estava nerviós. Tenia ahir el cuquer de pensar, a veure, Enric, enguany t'ha tocat a tu. Per favor, que isca bé, que no es creuen els bombos i coses d'aquestes, que són ahí tropecents, quasi 1.000 músics o sense el quasi. I recordo nervis les setmanes anteriors, o els dies anteriors, i ja el dia ixe, concentrar-te, estàs tu, els músics, donar-la a entrar i com un pujó d'adrenalina i una quantitat de decibels que ara tu, brutal. Va ser molt bonic i inoblidable. Molt bé. Ara ens podries comentar alguna cosa sobre els teus futurs projectes? Bé, entenc que pel que fa a música festera, encara que no és habitual en mi, és de veres que ara tinc 3 encàrrecs per ahir, per davant, en els propers anys, no són per allà, i això és molt raro en mi, que tingui 3 peces per a composar, i és la veritat que, per una banda, supercontent, per altra, sé que poquet a poquet m'agobiaré d'això per tindre-les i de més. Després tinc una coseta per estrenar, que li buscarem el moment per
per a treure-la a la llum i, bueno, i com deia antes, després de la tasca docent i de dirigir, sempre que tinc hueco a seguir escrivint. Pel que fa a banyeres, així seguim la música festera, sempre està per els faristols. Avui tenim assaig i hem de veure repertori per a les festes d'Ontinyent, també per a algunes entrades de Camp de Mirra i també tenim un concert fester en setembre, tenim un concert fester per al centenari de la Fila Marrocs, així en Banyeres. I bueno, un apunt o un spoiler que ja ens assís que l'any que ve, en 2026, així en Banyeres hi haurà un concurs de composició festera que ja serà, la final serà en maig i ja se sabran més coses d'aquest concurs. És que tot això de moment. Molt bé. Vinga, ja per acabar, com a director i compositor, com preveus el futur de la música festera? No ho sé. La veritat que jo m'agradaria pensar que la música festera es mou o actualment i en el futur es hauria de moure tenint en compte tres elements. Un és la innovació, l'altre és la funcionalitat i per últim el tindre en compte l'herència que hem rebut dels antics compositors i dels no tan antics, dels que hem nomenat abans. Aleshores, el futur jo crec que es composa molta música, em sembla fantàstic, el temps va garbellant l'assunt i les peces, que per lo que siga, hi ha peces que perduraran per sempre i es queden en el repertori, i altres que són de temporada o es toquen en una entrada o en un concert i ahir pràcticament s'obliden. Moltes vegades tampoc té molt a veure, o no té sempre a veure la qualitat de la peça. Moltes vegades és un misteri quines peces transcendeixen i quines no. Està clar que la qualitat influeix, però a vegades peces molt bones o de molta qualitat es perden en el temps i altres perduren per sempre. El futur no ho sé, m'agradaria pensar que poquet a poquet, però almenys el futur de la música festera al carrer, m'agradaria que fos més variat. Tire de menys escoltar més autors distints en les entrades de moros i cristians dels pobles importants i no tan importants. Tire de menys més varietat. M'agradaria pensar que la varietat serà una característica de la música festera que ve i per supost també la innovació. No sé en quina forma, tampoc crec que s'hagi de trencar del tot i fer coses que el fester o els propis músics es quedem aixina, però sí que a veure si poquet a poquet el fester s'anima i els autors també i anem innovant un poquitiu en el gènere i fent-lo de més qualitat. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Si t'ha agradat, dona-li m'agrada i subscriviste. I no oblides seguir-nos en @ecosdefesta, tant en TikTok com en Instagram.